Hola, veus, investigadors de la Universitat de Lleida i l'Institut de Recerca Biomèdica han descobert les propietats protectores d'un àcid gras de la família omega-3 per al tractament d'un ratolí que modela l'esclerosi lateral amiotròfica, l'ELA. Es tracta de l'àcid docosahexaecònic, DHA, implicat en funcions claus del sistema nerviós. Els resultats de la recerca publicats a la revista Neurotherapeutics revelen que aquest àcid incrementa la supervivència i endarrereix la disfunció motora en ratolins mascles, tot i que en humans l'ELA no es considera una malaltia lligada a gènere, és més freqüent al sexe masculí, amb una proporció de 2 a 1. Utilitzant ratolins modificats genèticament, els investigadors han provat un suplement d'aquest àcid gras en dieta i han comprovat que augmenta la supervivència del ratolí mascle en un 7%, uns 10 dies de mitjana, que extrapolat a l'humà podria significar uns 10 mesos de temps de vida. La dieta enriquida amb DHA també mitiga els marcadors d'estrès oxidatiu a la mèdula espinal, retarda la disfunció motora i evita la pèrdua de pes associada a la deterioració de les neurones motores. En el cas de les femelles no hi ha un increment de la supervivència, tot i que sí que han observat canvis en els índexs antiinflamatoris. Aquesta recerca dona suport a la intervenció nutricional com un camp interessant per millorar la qualitat de vida dels pacients amb aquesta malaltia degenerativa, tot i que calen més investigacions sobre la interacció gènere-dieta.